Neix el projecte Terrassa Vibra, una iniciativa que portarà música en viu als carrers de la ciutat. Es tracta d'una oportunitat adreçada sobretot a solistes i formacions musicals de caràcter amateur. D'aquesta manera podran mostrar el seu talent en públic, recaptar diners per als seus projectes i alhora ambientar places i carrers amb les notes dels seus instruments. És molt bonic quan vas pel carrer i de cop i volta doncs escoltes música o veus un músic tocant en directe i encares el dia d'aquell moment d'una altra manera. No? Llavors, una mica aquesta és la intenció primera, que al mateix temps ajuda a donar suport a tot el sector de la música perquè poden mostrar els seus treballs, poden mostrar les seves maquetes, pot haver-hi un intercanvi econòmic si així ho desitgen. En total, per començar, s'han habilitat 22 punts d'interpretació repartits pels 7 districtes de la ciutat. Grups de música de tots els estils, formacions de cant coral o intèrprets individuals ja poden tramitar la seva reserva a través del web terrassa.cat/terrassavibra. La Casa de la Música s'encarrega de gestionar el calendari i tot fa preveure que les primeres actuacions podrien començar d'aquí a uns 15 dies. D'altra banda, i aprofitant la sinergia d'aquesta mateixa idea, els dos hospitals de la ciutat comptaran, a partir d'ara, amb un piano cadascun, per tal que qualsevol intèrpret pugui ambientar aquests espais sovint desangelats. Per participar-hi caldrà enviar un correu electrònic a cultura@terrassa.cat indicant les dades de contacte i quin dels espais es desitja omplir melòdicament.